el Club Futbol Esparreguera. Els equips que vestiran de blau per part igualadina i de blanc i vermell per part visitant jugaran amb les següents alineacions. Per part de l'Igualada, el porteria amb el dorsal 13, Jesús Serrano, amb el 2, Isaac Pavia, amb el 5, Arnau Salat, amb el 3, Joan Martí, amb el 8, Aleix Junyent, amb el 10, Àlex Garcia, amb el 6, Edgar Corrons, amb el 16, Carles Cervera, amb el 15, Joel Caselles, amb el 14, Redune Bebric i amb el 18, Derek Fenet. A la banqueta, acompanyant el primer entrenador Joan Gomis i el segon entrenador Gonzalo Nieto, hi seran amb l'1 Pau Butxaca, amb l'11 Aleix Claramunt, amb el 4 Marc Compte, amb el 7 Nacho, amb el 9 Adrián Gavilán, amb el 12 Bernat Montconill, amb el 29 Javier Villátaro i amb el 70 John Gil. Per part del conjunt esparregarí, el dorsal 12 porteria el vestirà Adam Chacón, amb el 4 Cristian, amb el 8 Joel, amb el 39 Kevin, amb el 5 Ferran, amb el 15 Del Valle, amb el 30 Iker, amb l'11 Gázquez, amb el 6 Oriol, amb el 7 Miki i amb el 99 Eric. A la banqueta, amb el dorsal 56 Molina, amb el 41 Imsa, amb el 23 Amaro i amb el 22 Ivan. El partit que és a punt de començar. De dreta a esquerra jugarà l'Esparreguera, d'esquerra a dreta el conjunt igualadí. Sembla ser que servirà el conjunt de Joan Gomis. Amb Derek i Redune a la punta. Ara sí, sembla ser que està tot a punt. El partit que consta de dues parts en aquesta categoria infantil de 35 minuts cadascuna i el partit que ja comença quan ha posat la pilota en joc l'Igualada. Primera pilota a peus de Carles. Juga l'Igualada des de darrere. Primera pilota que intentava tocar Arnau, però l'ha perdut. Ha recuperat Esparreguera, juga el seu porter Adam. Pilota llarga d'Adam buscant la zona de mitjos, era l'Igualada, però la pilota queda dividida. Se la torna a adjudicar al conjunt Esparreguera. Atenció que avança metres aquest dorsal 11 Gázquez, pitja Gázquez, jugant darrere cap al seu company Joel. Joel buscava combinar amb Miki, ha tallat la defensa igualadina. Primera pilota buscant la punta d'atac de Derek. Ha tornat a guanyar el central Joel la pilota i ha acabat a peus d'Adam. Primers instants d'aquest partit, pilota llarga d'Adam buscant la punta d'atac, intentava guanyar l'Igualada. Atenció, la pilota buscant a Miki, es creua bé Carles per tallar en primera instància, novament la pilota a peus de Miki, pot buscar el xum Miki, buscava una passada interior, la pilota frontal de l'àrea, tallat en primera instància l'Igualada, torna a guanyar l'Esparreguera. Pilota oberta d'Iker buscant la punta d'atac, s'han fet un embolic entre els dos jugadors d'Esparreguera i vol sortir l'Igualada mitjançant Isaac. Continua Isaac amb la pilota, ha tallat la pilota Kevin Pérez i serà out favorable a l'Igualada a línia de mitjos. Buscava novament la pilota Isaac, l'ha perdut el jugador igualadí. Primers instants de tanteig entre un i l'altre equip. Servirà de banda l'Igualada. És Joel qui posava la pilota en joc. L'ha perdut l'Igualada, però torna a recuperar la lluita a l'eix del mig camp l'Igualada. Pilota llarga d'Iker buscant la cursa d'Uri. Ha tallat ben col·locat Joan. La treu Isaac. Isaac que juga amb Carles. Canvi d'orientació buscant la punta d'atac on arribava Derek. Atenció, la guanya el conjunt igualadí al mig camp és Edgar. Continua Edgar. S'ha fet un petit embolic. I la pilota tallada per Joel, que evitarà que surti davant d'Oriol.
Allà novament l'Igualada. Juga Joan amb el porter Jesús amb el peu busca un desplaçament llarg, el troba, atenció que és bona la pilota en profunditat amb Derek, lluita amb ell Iker, continua Derek amb la pilota, se l'emporta Derek, podrà fer la centrada Derek, fa la centrada Derek, s'estavella en el cos de Joel i serà el primer servei de cantonada per l'Igualada. Primera ocasió perquè l'Igualada tregui profit de la pissarra. Serà Aleix qui faci la centrada. El capità, el dorsal 8 d'aquest conjunt, d'aquest infantil D, fa la centrada buscant el punt de penal, la pentinava Derek, atenció, pilota encara és viva dins l'àrea, no ha trobat la rematada per ben poc el jugador igualadí. Era Redune qui prova la rematada, aquest dorsal 14, se l'emporta Iker combina amb Gázquez, avança metres Gázquez, el capità del conjunt esparreguerí, una obertura a banda dreta on la rep Eric buscava una pilota interior cap a Oriol, acaba arribant mansament a mans de Jesús, que posa ja la pilota en joc amb una pilotada llarga buscant la punta d'atac on la lluita Redune, intenta emportar-se-la Isaac, la lluita Redune, pilota a peus del conjunt igualadí, ha tallat. En primera instància la defensa esparregueria la guanya Derek, l'apertura és bona a banda dreta on l'esperava Àlex, però ha tallat bé Iker, arriba l'ajuda d'Àlex novament, fica el peu, continua Àlex, la pilota cap a Redune, s'ha perdut per línia de banda, servirà Joel de banda. Pilota llarga de Joel cap a Ferran, lluitava Gázquez, ha caigut a terra al dorsal 6 Edgar Corrons, hi ha hagut falta sobre el migcampista igualadí. Àlex, pilota larga de l'Eix buscant la frontal de l'àrea, ha tallat la defensa d'Esparreguera, pot muntar la contra, és Eric, buscava la pilota en profunditat cap a Uri, ha tallat, ben col·locat Carles, juga novament a l'Eix, busca un desplaçament per l'entrada d'Àlex, ha tallat novament Joel, pilota novament a peus de l'Igualada, és Joel, 11 metres, juga amb Arnau, segueix endarrere cap a l'Eix, avança metres a l'Eix, bona la conducció del 8 igualadí, novament Arnau amb l'Eix, el desplaçament llarg de l'Eix per l'entrada d'Àlex, massa llarga, la passada era bona la intenció, la pilota s'acaba perdent per línia de fons i el servei de porteria per l'Esparreguera. Servirà Adam de porteria. Dic als seus companys que marxin lluny. Pilota llarga d'Adam que arribarà a la línia de mitjos. La lluitarà Gázquez. Se l'emporta finalment Miki. És ara Gázquez qui se l'acaba enduent. Pilota dins l'àrea. Arribarà Jesús amb el peu per trencar-la. La guanya Ferran a mitja camp, però arriba per pispar-li la cartera Redune. Continua Redune amb l'esfèric als peus, intentava combinar amb Isaac, s'ha equivocat Redune, la torna a guanyar l'Igualada, és Aleix, avança metres Aleix, continua Aleix, surt de la cova, avança metres, està tot sol, continua Aleix amb la pilota, s'ha precipitat en la passada cap a Isaac, la torna a guanyar Aleix, ara sí, semblava que trobava Isaac, però la pilota que no pot controlar l'extrem esquerre igualadí ha acabat a mans d'Adam. Pilota llarga que la guanya Aleix novament, ara sí, troba la pilota a banda esquerra on la lluita Derek, continua Derek amb Joel, acaba emportant Joel però no es complica la vida i refusa la pilota a out favorable a l'Igualada. Servirà Àlex.
pot fer la centrada, ho intentava, ha quedat massa curta, la lluita Redune, acaba refusant Oriol, la pilota serà novament favorable a interessos igualadins. Serveix Àlex amb Arnau, no ha controlat Arnau, se l'emporta ara, atenció a la contra Miki, és un 2/4, ben replegat de l'Igualada, atenció que se l'acaba emportant finalment Gázquez combina amb Miki, està molt sol als dos puntes de l'Esparreguera, la torna a recuperar Iker, s'equivoca Iker, la guanya Redune, intenta tirar un canyo, ara l'intentava tornar Miki però se l'acaba emportant Redune, combina amb Derek, s'ha equivocat Derek en tornar-li la pilota, ara és Edgar qui s'equivocava amb la passada, atenció a la pilota cap a Gázquez, no hi ha fora de joc, Gázquez que podia intentar sorprendre a Jesús que s'havia quedat a mitja sortida, s'ha equivocat en l'assistència, la trenca Aleix, la guanya Cristian, però li entrega la pilota a peus d'Edgar, novament, massa fluixa la passada d'Edgar, lluitava Oriol amb Aleix, la guanya Edgar, pilota a punt d'atac cap a Redune, la desmarcava d'Isaac, era bona la intenció de Redune. La pilota ha acabat a mans del porter visitant, la guanya novament Edgar, que sembla que té un imà al mig de camp. Pilota a peus d'Adam. Trenca la pilota Adam i novament li va parar a la zona d'Edgar, que ara no ha pogut controlar la pilota. La guanya Oriol per part de l'Esparreguera, segueix cap a Iker, té a la banda esquerra obert a Miki, cap a ella anava la pilota però ha tallat Àlex ben col·locat. Pilota dividida a mig del camp que se l'acabaran portant Derek, juga amb Edgar, continua Edgar, a punt de perdre la Edgar, ho acaba fent. Iker, Joel, novament Iker, pilota buscant a Miki, ha tallat l'Igualada, la pot guanyar Isaac, se l'ha quedat enganxada la pilota a peus de Cristian, però la torna a recuperar Àlex, l'apertura d'Àlex massa forta. Cap a Derek, la pilota es perd per línia lateral i servirà a l'Esparreguera de banda. Joel que serveix cap a Miki. Miki d'Esperó combinant amb Iker, a punt de perdre la pilota Esparreguera, però s'acaba enduent Miki. Pilota llarga de Joel buscant la punta d'atac on Gázquez la lluitava però no ha pogut evitar que sortís per línia lateral. I servirà Àlex. El públic anima els seus jugadors. Pilota dividida que la lluitarà d'Eric, la trenca Joel, atenció que es converteix en una assistència cap a Gázquez, Gázquez entrarà a l'àrea, acaba replegant bé Carla, és la centrada de Gázquez, la talla bé, la defensa igualadina, l'acaba refusant Aleix. Bé el replegament defensiu del conjunt igualadí, però ha de tindre en compte aquests refusos que es poden convertir en passades dels dos centrals. Atenció que la guanya Oriol, Oriol que avança és un 3x3, pilota interior cap a Gat, que ja havia fora de joc. Així doncs servirà la pròpia àrea Jesús. Pilota llarga de Jesús buscant la zona de Redune, l'ha guanyat Redune, ha caigut a terra, diu l'àrbitre que no hi ha res, se l'emporta Iker, continua Iker amb la pilota, desplaçament buscant la banda dreta on l'esperava Eric, però ha tallat ben col·locat Carles. Pilota que cau a peus de Joel, aquest lateral esquerre d'Igualada es fa un embolic, avança mentre l'Esparreguera, ha tallat bé Joan, providencial Joan, perquè es presentaven 3 jugadors de l'Esparreguera dins l'àrea. Vol sortir de la cova, Aleix amb la pilota controlada, l'acaba perdent. Moments bons de l'Esparreguera, dificultats per treure la pilota de l'Igualada, l'acaba refusant Àlex, intentarà evitar que surti Gázquez de banda, fa la centrada Gázquez, talla Aleix amb el cap, novament la pilota cau a peus d'Oriol, la guanya Eric, busca el xut Eric, a mans de Jesús, sense complicacions al porter igualadí. Serveix en curt Jesús cap a Joan. Joan novament a Jesús, pilota llarga de Jesús, buscant la punta esquerra de l'atac igualadí on la lluitava Isaac. El vol li ha sorprès i la pilota s'ha acabat perdent per línia lateral.
Servia de banda el conjunt esparreguerí, ha perdut la pilota, bon desplaçament d'Àlex, buscant la cursa d'Àlex, i va Àlex amb tot, amb Joel, lluitant amb Joel, ha trencat Joel, intenta lluitar Derek, novament Joel, acaba refusant la pilota, serà servei de banda per l'Igualada. Àlex amb Redune descarrega la pilota, avança metres, frontal de l'àrea, a punt de caure, hi ha falta de Joel, pot ser ocasió manifesta de gol per la porteria, per als interessos de l'Igualada. Dèiem, a la porteria de l'Esparreguera hi haurà perill, s'apropa a l'Eix per servir la falta, sembla ser que serà ell l'encarregat de fer efectiu aquest llançament, veurem si de forma directa o buscar una centrada, és més per un perfil esquerrà, però l'Aleix és dretà, es perfila, mira a la porteria i va Aleix, busca el xut, Aleix! La pilota que passa fregada al travesser, Aleix ha estat a punt d'inaugurar el marcador, primera ocasió clara de l'Igualada a botes del seu capità, d'Aleix. Serà servei de porteria per l'Esparreguera, farà efectiu Adam, que es pren el seu temps. Pilota d'Adam, guanya al mig del camp l'Igualada, és Derek que combina amb Àlex, Àlex fica el peu però se l'acaba d'emportar Ferran amb Miki, fica novament el peu d'Eric, a punt de recuperar l'Igualada, aconsegueix Redune, atenció que pot ser bona l'ocasió per l'Igualada, segon Redune, la torna a guanyar Edgar al mig del camp, pilota novament pel punt igualadí, és Isaac, frontal d'Isaac, busca una retallada per fer-se un forat, ha perdut la pilota, arriba l'Eix amb l'escombra per tallar, Àlex busca la pilota a la punta d'atac on la guanya Isaac l'acaba perdent, Cristian se la treu de sobre, és Ferran qui la dorm al seu pit, busca un desplaçament llarg cap a Gázquez, la talla a l'Igualada, es transforma el refús amb una assistència cap a Redune, la pilota de Redune oberta a banda esquerra on la intentava guanyar Arnau, cau a terra Arnau, diu l'àrbitre que no hi ha res, surt a la contra l'Esparreguera, pilota buscant a Eric, i va Eric a banda dreta, pot fer la centrada cap a Gázquez, Gázquez afronta d'àrea, s'equivoca Gázquez, li entrega la pilota a Isaac amb Edgar no està fi amb el control, la torna a guanyar l'Esparreguera, avança metres Ferran, continua Ferran la pilota, arriba l'Eix per tallar, la porta bé Edgar, pilota a peus de Derek, aquest amb Isaac s'equivoca en l'assistència, s'enfada Isaac amb ell mateix, pilota d'Iker oberta a banda dreta, on la centrarà Eric, pilota frontal, Miki fa una rodea, pot buscar el xut, Miki, encara dins l'àrea busca el xut, refusat amb peus defensius igualadits, acaba arribant mansament a mans de Jesús. Serveix Jesús en llarg buscant el cap de Redune, lluita Redune amb Cristian, que guanya Arnau al mig de camp, en categoria Arnau ha caigut a terra, diu l'àrbitre que hi ha falta. Hi ha hagut falta d'Iker sobre Arnau, la posarà en joc Àlex, desplaçament llarg d'Àlex sorprenent a la defensa d'Esparreguera, i va Àlex, pot fer la centrada Àlex, controla Àlex, retalla Àlex, encara dins l'àrea Àlex, pot fer la centrada, busca a Derek, fica el cos Derek, ha perdut la pilota Derek, la lluita amb Cristian, aguanta Cristian i hi ha servei de porteria. Llàstima perquè era bona l'ocasió per part igualadina, s'ha dormit un pèl Àlex quan hauria pogut fer la centrada primeres, ha buscat retallar, ho ha aconseguit, però aquí l'Igualada ha perdut la iniciativa en la jugada. Pilota oberta a banda esquerra on l'espera Miki, que guanya Edgar, lluita Redune, Derek accedeix cap a Àlex, retalla Àlex en categoria, novament amb Derek, pot fer la centrada Derek amb Redune trepitja, frontal de l'àrea Redune, buscava l'assistència cap a Arnau, la torna a guanyar l'Igualada, és Aleix al mig del camp, atenció que la perd, i va Gázquez, un 3x3, continua Gázquez, retalla Gázquez, té habilitat a Oriol, fa la passada cap a Oriol, s'ha equivocat Gázquez, i atenció, el xoc entre Joel i Oriol, Joel que s'ha desentès de la pilota, ha anat a xocar amb Oriol,
i ha aconseguit una falta que pot ser perillosa per la seva porteria. S'apropa Ferran per establir la falta. I va Ferran, busca llançament directe, atura Jesús i a córner. Ha buscat sorprendre Ferran, ha superat la tanca defensiva, però Jesús ben col·locat, ha ficat els punys i la pilota ha acabat en servei de cantonada. Serà Kevin qui posi la pilota en joc ara al córner per part de l'Esparreguera. Centrada buscant el primer pal, se'n passa Jesús, ha tingut sort perquè la pilota ha caigut a peus igual a dins, atenció, s'equivoca en la sortida Edgar, pilota frontària per Ferran, no ha pogut engaltar el xut perquè Edgar ha rectificat la seva errada, surt a la contra Igualada, pilota oberta cap a Àlex, arribarà Àlex amb poques forces, però acaba de forçar un servei de banda pel seu conjunt. Serveix Àlex amb Derek, fica el pit Derek, se l'emporta Derek, lluita amb ell Joel, fica el cos Joel, més potent Joel, atenció Derek que s'emporta amb un detall tècnic, se li ha escapat la pilota a Derek i servirà Joel la banda. Pilota buscant a Miki, a tallar l'Igualada, lluita Miki amb Àlex, diu l'àrbitre que no hi ha falta, xocs al mig del camp, la guanya Àlex, se l'emporta a Arnau, continua Arnau amb la pilota, obre a banda esquerra on l'espera Joel, aquest amb Joan, Joan novament amb Joel, continua Joel lluitant amb Oriol, se l'emportarà finalment Oriol, atenció que pot ser bona l'ocasió per l'Esparreguera, trepitja Oriol, combina amb Eric, Eric cedeix endarrere cap a Del Valle, aquest amb Ferran, Ferran obre a banda dreta on l'espera Miki, fica bé el peu Edgar per recuperar, atenció a pilota cap a Derek, és un 3x3, intenta marxar Derek, ho aconsegueix Derek, té tota habilitat a banda esquerra, Isaac s'ha equivocat Derek, tenia totalment sol a banda esquerra, Isaac ha volgut combinar amb Redune i s'ha equivocat, i ara atenció a l'ocasió per l'Esparreguera, és Del Valle, Del Valle que busca la centrada, cap a Gázquez, pentina Gázquez, la pilota que continua en joc favorable, Esparreguera cedeix endarrere cap a Miki, novament recupera Eka, pot sortir a la contra l'Igualada, atenció ara si ho fa bé, veurem si ho fa bé ara Derek, Derek té una altra vegada, banda esquerra tothom obert, continua Edgar amb la pilota, Derek ha caigut a terra i es queixa d'un cop, trepitja Edgar, quina categoria la d'Edgar, buscava l'assistència ara cap a Isaac, ha trigat massa Edgar, la pot recuperar Redune i força el servei de banda favorable a l'Igualada. Es prepara un doble canvi en files igualadines, primers moviments al conjunt de Joan Gomis, atenció a la pilota cap a Redune, Redune a fronta àrea, pot buscar el xut Redune, intentava cedir la pilota cap a Arnau, no ha estat fi Redune, la lluita Arnau, evitarà que surti Arnau i hi ha servei de banda per l'Igualada. Serveis de banda ja a l'Igualada, era Joel, la pilota que queda en un globus, la guanyarà Aleix al mig del camp, obre bé cap a Àlex, està tot sol, Àlex té temps per pensar, Àlex cedeix cap a Derek, Derek pot encarar, novament amb Àlex, pilota frontària cap a Isaac, el xut fora, era Arnau qui provava fortuna, finalment no Isaac, però el seu xut ha sortit molt desviat per sobre de la porteria d'Adam. Es prepara a banda el dorsal 11 Aleix Claramunt, també ho fa el 29 Javier Villataro
Veurem qui són els substituïts. Àlex. Cedeix endarrere Àlex cap a Jesús. Jesús veu com la pressió de Garza és tímida, la trenca Jesús. Podrà guanyar Isaac. Isaac buscava una assistència a l'Esperó, la guanya finalment la defensa esparragarina. Atenció, la pilota oberta cap a Miki. Miki pot marxar per cames, continua Miki, arriba bé Àlex a cobrir, fa finalment la centrada de xut Miki, no entra ningú. Es queixa Oriol de que no busqués una centrada. Parlen Miki i Oriol. I també es prepara amb el 70 a l'esquena John Hill. Atenció que s'ha equivocat Arnau amb el control, pot aprofitar-se d'això Gázquez, lluita dins l'àrea amb Carles, se l'acaba portant Carles, cedeix a peus de Edgar buscava Redunes, ha dormit Redunes, atenció, Cristian busca sorprendre des de lluny. Quan s'efectuaran els canvis, sembla ser que substituïts seran Derek, Isaac i Joel. Entraran Claramunt, John i Javier en el seu lloc. La pilota que la posarà en joc Jesús. Pilotada llarga de Jesús buscant la zona d'Edgar. Hi ha falta d'Edgar, amb pes a Iker. Serà falta favorable en 3/4 de camp a l'Esparreguera. S'apropa Cristian per buscar una centrada o un xut. Des d'aquí, un pèl lluny, però pot ser que provi fortuna Cristian. Veurem què fa aquest dorsal 4 de l'Esparreguera. Col·loca la barrera Jesús de dos jugadors. Xula l'àrbitre i va Cristian. El xut directe de Cristian, fora! Ha buscat sorprendre des de lluny, ha estat a punt d'aconseguir-ho, però la pilota no ha acabat trobant porteria. Jesús que s'ho pren en calma. Pilota llarga de Jesús buscant la línia de mitjos. La guanya Redune, atenció, la lluitava John. I va la pressió Claramunt. Atenció a la pressió de Claramunt i John. Acaba refusant Adam bé. La guanya Iker que trepitjava cap a Miki. Se l'emporta Àlex i a falta de Miki sobre Àlex. Servirà Aleix aquesta falta. Veurem què fa Aleix. S'equivoca Aleix, atenció que pot agafar, desorganitzar la defensa igualadina, però ha tallat bé Aleix, s'ha refet de la seva errada, intenta guanyar novament Aleix, hi ha falta sobre Aleix, es queixa Ferran, però diu l'àrbitre Campes amb el braç dret. I Aleix servirà aquesta falta enganxada a la línia de mitjos. Veurem si penja la pilota. Així ho fa buscant la punta d'atac. Pentina Cristian contra la seva pròpia porteria. I ha acabat atrapant molt segur Adam. Pilota llarga d'Adam buscant la punta d'atac, on la lluitarà Iker. Pilota a peus de Del Valle. Tira un barret del Valle, se la cedeix novament cap a Iker. Pilota refusada que la lluitarà Eric, se l'acaba enduent el propi jugador esparregarí.
Pilota queda en un globus. Lluitarà Javier i Eric. Hi ha hagut falta per aixecar massa la planxa de Javier. És Cristian qui penja ja la pilota ràpidament, intentar sorprendre la defensa igualadina, però ja molt ben col·locat Carles. Pilota a peus d'Àlex. Àlex retalla bé la pressió de Miqui, continua Àlex avançant metres, travessarà la línia divisòria, s'equivoca, no s'ha entès amb Arnau, la pot guanyar Iker. Atenció, la pilota oberta a banda dreta, on l'esperava Kevin, ara juga Ferran. Ferran buscava novament la incursió de Kevin, la torna a guanyar Ferran. Pilota a punta atac, on la rep Gázquez, busca el xut Gázquez, molt tou, que acaba a mans de Jesús sense problemes. Pilota llarga de Jesús, buscant la punta d'atac. Atenció, que s'equivoca Cristian la partida, pilota cap a John, continua John. No s'ha pogut fer amb el control John. Lluitarà Arnau, talla Kevin. Pilota que la deixarà sortir Javier. Servirà de la banda aquest dorsal 29 de l'Igualada. Camp de l'Esparreguera. Serveix en llarg buscant la cursa de John. Hi ha falta de John per ficar el braç en la seva lluita amb Kevin. Pilota llarga de Cristian buscant sorprendre la defensa igualadina, tallat ben col·locat Joan. Atenció a la pilota dividida dins l'àrea, surt Jesús i atrapa. Semblava que l'esperava massa Jesús, però ho tenia tot controlat. Atenció a la pilota a la punta d'atac, que la podia guanyar Claramunt. Protegirà amb el cos Àlex, servirà davant del propi Àlex. Ho fa ràpidament amb Écar. Écar novament amb Àlex. És Arnau, qui prolonga cap a Àlex. Àlex que fica el cos amb Joel, evita que surti la pilota Àlex. Però finalment s'acaba perdent per línia lateral. Ha evitat que sortís per línia de fons, però no per línia lateral. Serveix Joel la banda. Intentava guanyar Miqui. Novament s'ha servei de banda per l'Esparreguera. Joel qui serveix, talla amb el peu Écar. Novament Joel, pilota llarga de Joel que la trenca, la guanya. Estava tot sol Kevin, s'equivoca Kevin quan la tenia tot de cara per baixar-la i fer el 3x3. S'ha equivocat Kevin, hi ha hagut falta ara d'Arnau sobre Iker i serà Miqui qui serveixi. Pilota llarga, buscava sorprendre. Xut de Miqui des de mig camp, va buscar sorprendre a Jesús, però ha atrapat molt segur el porter blau. Pilota llarga de Jesús. La guanya John. Pilota a peus d'Arnau. Atenció, s'emporta l'Esparreguera, a punt de tallar Javier, ho ha acabat fent Javier, com podia muntar el contraatac. L'Esparreguera està una mica desorganitzada, la defensa igualadina, i Javier ha ajudat el seu equip en tasques defensives. S'equivoca ara John, però la torna a guanyar Arnau, buscant un desplaçament llarg, buscant la cursa de Claramunt. Misto d'Arnau que propicia el contraatac d'Esparreguera, no està Miqui en l'entrega. La guanya Javier, Javier juga amb Arnau, la torna a perdre Arnau. Atenció Miqui, Miqui intenta marxar d'Aleix, però Aleix fica bé el cos i se la porta en categoria, segueix endarrere. Atenció, pilota dividida, ha sortit Jesús i l'ha acabat trencant. Pilota dividida d'Aleix. Veiem pilota dividida d'Aleix, que ha estat a punt de guanyar-la Gázquez, que quan ha vist que Aleix cedia la pilota cap a Jesús, ha sortit com una fletxa a intentar aprofitar-se d'aquesta passada. Pilota llarga en el servei de banda de Kevin, ha tallat novament Javier. Cedirà la pilota del Valle a Kevin perquè serveixi de banda.
La guanya Del Valle, continua amb la pilota. És Ferran qui busca sorprendre des de lluny, novament atrapa Jesús en comoditats, serveix Jesús cap a Àlex, evitarà que li marxi la pilota a Àlex, però no pot acabar de controlar en bones condicions. Atenció que la treu bé Joel quan rebia la pressió de Claramunt, l'assistència de Miki cap a Gázquez. El partit que està un pèl trencat, darrers instants d'aquesta primera meitat, els jugadors ja estan una mica cansats. Atenció que pot ser bona ocasió per l'Igualada, buscava la pilota interior, Arnau veient la desmarcada de Claramunt, i ara arriba Arnau també per tallar. Aplaudeix Joan Gomis des de la banqueta la idea d'Arnau, la intenció era molt bona però ha tallat Joel en última instància. Pilota dividida que se l'acaba emportant l'Esparreguera, arriba per tallar Joan. Serà Kevin qui serveixi novament de banda. Ho fa Kevin, talla Javier, la pilota que la lluitarà John. Se l'acaba emportant Cristian amb el cap, però la guanya Redune. Redune que ha baixat a ajudar al mig de camp, busca de Rosenyer, atenció que pot ser bona. La pilota cap a John, surt Adam i atrapa amb avantatge Adam. El mal refús de Joel s'ha convertit en una passada cap a John, però Adam ha fet valdre l'avantatge que tenen els porters d'agafar la pilota amb les mans i ha sortit i ha atrapat la pilota. Aleix se l'acaba adjudicant a mitja camp, l'espaçament d'Aleix buscant la pujada d'Àlex. La té Àlex, juga Mekar novament amb Àlex, no sortirà la pilota, se l'acaba portant Àlex. Atenció, la pilota cap a Claramunt, la pressió d'Arnau és bona, l'acaba trencant Cristian, pilota a Gázquez, un 2x2, Gázquez combina amb Kevin, Kevin tot sol a la punta d'atac, intenta marxar Kevin, ho aconsegueix Kevin, es presentava a frontària, pot xutar Kevin, amaga Kevin, l'ha tancat bé Javier, que bé Javier ha tancat l'opció de xut de Kevin, la guanya novament Eric, busca ell el xut des de lluny, genoll a terra de Jesús, bloca la pilota quan l'àrbitre diu que hem arribat al minut 35 d'aquesta primera meitat i indica el camí dels vestidors amb aquest Igualada 0, Esparreguera 0. Això ha estat tot en aquesta primera meitat. Des de les Comes tornem en breus instants. Fins ara.